Bona nit. Els documents més demanats a l'Ajuntament són els expedients i llicències urbanístiques seguits a molta distància per les llicències d'activitat. En concret, en el darrer semestre, l'Ajuntament ha atès 357 peticions ciutadanes d'accés a documentació pública. Aquest servei dona compliment a la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern, aprovada al juliol. Ampliem detalls, serà després del sumari. L'Ajuntament no descarta prorrogar la concessió del servei de l'aigua a mina. El comissionat de l'aigua de l'Ajuntament tancarà a finals d'abril un assaig de liquidació de mina d'aigües amb dades de l'any passat. L'Ajuntament va donar feina a 431 persones el 2015 mitjançant plans d'ocupació. 6 de cada 10 eren majors de 45 anys i la majoria portava més de 2 anys sense treballar. Correus estrena un matasegells dedicat al vapor a Aymeric Amat i Jové i apareix a la façana de l'edifici el nom de Terrassa i la data de l'enviament. Sílvia Comas, Ismael Serrano i Daniel Biglietti actuaran a Terrassa dins del Festival Barnasants. Els 3 concerts formen també part de la nova temporada de música moderna. Com dèiem, la documentació pública és accessible als ciutadans amb l'objectiu de donar compliment a la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern, que va ser aprovada en el seu dia pel ple de l'Ajuntament de Terrassa. En aquest sentit, en el darrer semestre, l'Ajuntament va donar resposta a 357 peticions ciutadanes. L'Ajuntament de Terrassa va rebre i atendre durant el segon semestre del 2015 un total de 357 peticions d'accés a documentació pública per part de la ciutadania. Aquest servei dona compliment a la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern, que regula i garanteix l'accés a la informació pública a totes les persones físiques o jurídiques. Els informes revelen que hi ha hagut més peticions en el darrer trimestre de l'any que en el tercer i que la via més utilitzada per formalitzar les peticions és la presencial, a les oficines d'informació ciutadana, tot i que les sol·licituds a través de la seu electrònica van en augment. La via telefònica pràcticament no ha estat utilitzada. La mitjana del temps de resposta se situa al voltant dels 4 dies, tot i que pot variar dels 2 als 7 dies després de rebre les peticions. Pel que fa al tipus de documents demanats, la gran majoria han estat expedients i llicències urbanístiques, seguits a molta distància per les llicències d'activitat. La informació i els formularis de sol·licitud d'accés a documentació pública es poden trobar al web de la seu electrònica. L'Ajuntament no descarta prorrogar la concessió del servei de l'aigua a mina. El comissionat pel procés de revisió de la gestió de l'aigua de l'Ajuntament de Terrassa, Joan Gaia, tancarà a finals d'abril un assaig de liquidació de l'empresa Mina d'Aigües, amb dades de l'any passat. El comissionat pel procés de revisió de la gestió de l'aigua de l'Ajuntament de Terrassa, Joan Gaia, tancarà a finals d'abril un assaig de liquidació de l'empresa Mina d'Aigües amb dades del 2015. Aquest assaig, fet amb la informació d'un any abans de la fi de la concessió real de l'empresa, permetrà prendre una decisió a finals de maig sobre quins escenaris es presenten per a la gestió del servei bàsic a la ciutat. Així com el passat mes de novembre el comissionat va denunciar els entrebancs de mina en la transmissió de dades i informes de l'empresa, ara el volum d'informació flueix adequadament, segons Gaia. A més, durant aquesta setmana, els serveis jurídics de l'Ajuntament conclouran els seus informes sobre la titularitat de l'empresa de l'aigua, que és de l'Ajuntament, i la representativitat del comissionat, tots dos aspectes qüestionats per mina en un contenciós. En una llarga sessió de la Comissió de Territori i Sostenibilitat aquest dilluns, també s'ha parlat de la necessitat de fer una memòria, tenir un reglament i disposar d'un pla d'inversions en cas que l'Ajuntament recuperi la gestió de l'aigua a la ciutat. Un procés que l'oposició denuncia que s'allarga en excés i que ha fet que la comissió ja no descarti una pròrroga de la concessió a finals d'any. Paral·lelament, la comissionada de participació, Itziar González, ha presentat un model de participació a través d'una pàgina web, una fórmula que funcionarà en 2 mesos i que també servirà per a d'altres processos participatius i per a consultes ciutadanes. La pàgina web constarà de diferents apartats amb tota la informació i on fer arribar les diferents propostes. Un consell editorial format pels diferents partits polítics i els serveis jurídics i econòmics municipals supervisaran tota la documentació i continguts per garantir l'accés a la informació i la fiabilitat de tot el procés. D'altra banda, la Comissió de Territori farà arribar al ple d'aquest mes de gener la compra de 15 vehicles fins al 2017, d'entre 90 i 100.000 euros cadascun, per a l'empresa de transport municipal Temesa.
L'Ajuntament estudia l'última tecnologia de les diferents marques de vehicles per incorporar-los i renovar la flota. A la Comissió de Territori d'aquest dilluns també s'ha explicat que el govern proposa la signatura d'un pacte per a la neteja i la recollida selectiva de residus. Un acord que vol implicar també la ciutadania i que permeti augmentar la inversió a Ecoequip, millorar el reciclatge a la ciutat i augmentar la neteja general de Terrassa. Més de 400 persones van poder treballar durant el 2015 gràcies a plans d'ocupació impulsats per l'Ajuntament. La majoria van fer tasques de neteja i manteniment de la via pública i edificis municipals. També van treballar donant suport a famílies sense recursos. En tot el 2015, l'Ajuntament de Terrassa va donar feina a 431 persones en plans d'ocupació. 6 de cada 10 han estat majors de 45 anys i la majoria duia més de 2 anys sense treballar. En gran mesura, els plans d'ocupació es van centrar en 3 àmbits. Neteja i manteniment de la via pública amb 205 persones contractades, gairebé la meitat del total, manteniment i condicionament d'edificis municipals amb 159 contractats i tasques de suport a famílies sense recursos i de dinamització i formació, 67 persones. En una nota de premsa, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, explica que és en aquests 3 àmbits on es troben el gruix de persones que fa més temps que busquen feina sense rebre cap ajuda econòmica. A més, considera que són tasques que milloren la ciutat i el dia a dia dels seus habitants. El tinent d'alcalde valora positivament la baixada de l'atur de gairebé l'11% el 2015, tot i que demana no abaixar la guàrdia i seguir creant ocupació. L'aportació municipal als plans d'ocupació el 2015 va ser d'un 20%. L'Ajuntament hi va aportar 971.000 euros, mentre que la Generalitat i la Diputació, 3.745.000 euros conjuntament. El consistori va presentar sol·licitud a totes les convocatòries del Servei d'Ocupació de Catalunya que oferien programes de treball i formació per a aturats vulnerables. La Cambra de Comerç, Indústria i Serveis de Terrassa ha ajudat a crear un total de 145 empreses al llarg de 2015, un 21% més que l'any anterior. La institució empresarial ha assessorat un total de 393 projectes de nova empresa, dels quals 145 s'han materialitzat en firmes de nova creació i 95 més es troben en procés d'estudi i anàlisi del pla de negoci per assegurar la seva viabilitat. En total, el nombre d'empreses constituïdes representa el 34% del total de projectes assessorats. La majoria dels projectes d'emprenedoria pertanyen al sector serveis. Segueixen els del sector comerç i a molta distància de la indústria i la construcció. Pel que fa a l'origen de les persones emprenedores que han utilitzat el servei de l'entitat, el 60% són de Sant Cugat, el 28% de Terrassa i el 5% de Castellbisbal. L'índex de supervivència de les empreses constituïdes amb el suport de l'organització empresarial els 3 anys de la seva creació és superior al 70%. I arrenca a la UNCED la formació de la 7a edició del programa JUS. Ho fa un cop seleccionats els 20 joves de la ciutat d'entre 18 i 30 anys amb idees innovadores que hi participaran. La iniciativa busca joves amb esperit emprenedor. Aquesta setmana ha arrencat a Terrassa una nova edició del programa Youth. Un cop seleccionats els 20 joves de la ciutat amb idees innovadores que hi participaran. La convocatòria va rebre un centenar de sol·licituds. És la 7a edició d'aquesta iniciativa que de forma anual cerca nois i noies amb esperit emprenedor a tot Espanya. L'Escola de Negocis a UNCED és un dels 50 centres que en formen part al país. Els participants tenen entre 18 i 30 anys i durant 5 mesos rebran suport, formació i assessorament per elaborar els seus plans de negoci, basats en idees de base tecnològica. Un cop finalitzat aquest procés, el millor emprenedor de l'Escola Terrassenca guanyarà un viatge a Silicon Valley, la meca mundial de la innovació. Durant una setmana tindrà accés a fòrums de finançament, assessoraments en internacionalització i contacte amb inversors. Quan torni, competirà amb els millors projectes nacionals. Se'n seleccionaran 3 que rebran una dotació econòmica de 30.000 euros
20.000 i 10.000 euros. Aquests diners han de servir per accelerar el desenvolupament del seu negoci. Com a novetat, aquest any hi haurà un guardó a la dona més emprenedora dotat amb 20.000 euros. El programa Youth no suposa cap cost per als participants, ja que el 100% està subvencionat. Està dirigit i coordinat pel Centre Internacional Santander Emprenedoria amb el mecenatge del Banc Santander i la col·laboració local d'Orbital 40. El Parc Científic i Tecnològic de Terrassa és qui articula la col·laboració entre l'Ajuntament, el Centre Tecnològic Leitat i l'Escola de Negocis. A Terrassa, a més de comptar amb els premis del programa, l'Ajuntament de Terrassa estableix anualment un premi local. I de la crònica de successos destaquem un incendi que ha afectat a primera hora d'aquest matí la cerveseria Grinzing de la plaça Vella. El foc s'ha originat a la fregidora de la cuina de l'establiment. L'avís s'ha donat a 8:15 del matí. Tres dotacions dels bombers de la Generalitat s'han presentat en el lloc dels fets i quan han arribat pràcticament el foc estava ja apagat. Això sí, amb molt de fum que també ha afectat els habitatges situats damunt del bar. Durant tot el matí, la cerveseria Grinzing ha estat tancada als clients per tal d'avaluar els danys soferts i la seva posterior reparació. Ahir al vespre es va produir un atropellament d'una persona per part d'un tren a l'estació del Nord. Una persona va resultar ferida molt greu i va ser traslladada a l'Hospital de Mútua de Terrassa. A partir d'ara, el vapor aimerí que Mati Jové viatjarà per tot el món plasmat en cartes i postals. Correus ha fet un mata-segells amb les imatges de la façana de l'emblemàtic edifici industrial de la nostra ciutat. L'oficina principal de Correus de Terrassa, a la plaça Mossèn Cinto, estrena un mata-segells permanent dedicat al vapor aimerí que Mati Jové, actual seu del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. S'ha triat aquest edifici perquè és un dels espais més representatius de la ciutat pel seu interès històric, arquitectònic i museístic. Aquest mata-segells ha estat dissenyat per atendre les peticions dels veïns de la ciutat, els filatèlics i els turistes que desitgin estampar-lo a les seves tramesses postals. A més de la imatge de la façana d'aquest emblemàtic edifici, al mata-segells apareix el nom de la població i la data de l'enviament. Així, el vapor aimerí que Mati Jové i el nom de Terrassa viatjaran per tot el món plasmats a les cartes i postals que s'enviïn des d'aquesta oficina. Correus, a més, recentment 40 mata-segells turístics destinats a les oficines postals més importants de Catalunya, dissenyats per col·laborar en la promoció turística, fent difusió dels llocs i monuments singulars mitjançant els enviaments de correspondència. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una conferència a càrrec del professor Joan Botella en un acte organitzat per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. La xerrada ha portat per títol Any Nou, Nova Política. El professor Joan Botella és degà de la Facultat de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicepresident de Federalistes d'Esquerres. També col·labora amb diversos mitjans de comunicació, entre els quals destaquen El País i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. A més, està especialitzat en estudis electorals, actituds polítiques i mitjans de comunicació. És autor d'una quinzena de llibres, del que destaca El sistema electoral. Obrim els esports parlant d'hoquei sobre patins femení. A l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric va remuntar davant el Girona guanyant per 3-4 i es classifica així per poder jugar la Copa de la Reina. Un hat-trick d'Alba Romaguera en el segon temps va ser determinant en la victòria garenca. El conjunt d'Octavi Font, amb aquests 3 punts, s'assegura la participació a la Copa per segon any consecutiu. L'Esfèric disputarà per segon any consecutiu la Copa de la Reina després de guanyar dissabte la pista del penúltim classificat, el Girona, per 3-4. El conjunt d'Octavi Font només necessitava un punt per disputar el torneig del CAO, però va saber patir fins al final per acabar emportant-se 3 punts que el situen en 6a posició. Panxa Puertas, en rebre una gran assistència del Sílvia Ferrer, va neutralitzar el gol inicial de Laura Viella. La jugadora del Girona, però, va tornar a superar Noelia de la Peña i va signar el seu particular hat-trick abans de
del descans, al qual es va arribar amb 3-1. Alba Romaguera va ser l'artífex de la remuntada de l'esfèric, anotant 3 gols en 8 minuts, transformant un penal, culminant una jugada i materialitzant una falta directa. Està clar, nosaltres ens hem trobat en seguida per darrere el marcador, això ens ha generat neguit, ha fet que el Girona doncs, pogués anar de 2 gols al marcador i ens ha costat refer-ne. Nosaltres hem estat molt, molt encertades en el joc aturat, al Girona li ha faltat un pèl de cert, haig de destacar que la nostra portera està molt bé, no només avui sinó en general amb el tema de pilota parada ens ajuda molt i són coses que decanten partits i que fan guanyar partit. Dissabte l'esfèric rebrà el 9è classificat, el Mataró. I ara a futbol, el filial del Terrassa, el Terrassa 1906, continua sense conèixer el que és la victòria en el que portem d'any. Dissabte va empatar 0 amb el Lleida B. Claudi va enviar una pilota al pal en el primer minut i en el tram final del partit els dos equips van gaudir d'ocasions per emportar-se la victòria. El conjunt agarenc, en l'estrena de Juqui a la banqueta, és 11è a la classificació amb 25 punts. Dissabte, la banqueta del Terrassa 1906 davant la visita del Lleida Esportiu B a l'espera que la junta directiva decideixi qui serà el nou inquilí de la banqueta garenca en substitució de José Luis Duque. Va ser la gran novetat en un partit gris i sense gols, tot i que els dos equips van gaudir d'oportunitats per marcar i per emportar-se els 3 punts. Això sí, va ser en el tram final perquè la primera part es va caracteritzar per l'escassetat d'accions de perill. Només una de Claudi al primer minut amb un potent xut que va anar al pal, mentre que el visitant Noel va rematar de forma innocent de cap ben avançat al primer temps. A la represa, el Lleida B va sortir pel partit i en la primera oportunitat va poder marcar, però Aron va rematar alt en immillorable posició. Posteriorment, Noel no va definir bé i a punt va estar el conjunt agarenc de marcar-se en la seva pròpia porteria mitjançant Vilal. A poc a poc, el Terrassa 1906 es va treure la pressió de sobre i va anar aproximant-se a la porteria contrària. Vilal, amb una rematada que va sortir per sobre del travesser, va tenir una gran ocasió per avançar el seu equip, però també Martínez pel Lleida B. Ratera en el darrer minut i de nou Martínez van tenir la victòria en les seves botes. Considero que potser per joc no ells han tingut més la possessió de la pilota, però bueno, el nostre estil de joc ja és una miqueta això, però crec que per ocasions sí que hem merescut emportar-nos el partit. No l'hem ficat. El Terrassa 1906, que acumula ja 6 jornades sense guanyar, tanca la primera volta en 11a posició amb 25 punts. Dissabte rep el 6è classificat, el Suburense. També s'ha posat el punt final a la primera volta al grup quart de la segona catalana. I també sense victòries per als 3 equips agarencs, amb un balanç de 2 derrotes i un empat. Aquest últim el va aconseguir el Sant Cristòbal, tot i que ja va ser agredolç, ja que els parroquials guanyaven per 3-1 contra el Vic Riu Primer quan faltaven un quart d'hora per acabar el partit. 2 gols de Pablo Prieto i un de Tió en la pròpia porteria donava un bon avantatge al Sant Cristòbal en el primer temps, però en el minut 75 una bona acció dels visitants la va culminar Joan amb el 3-2. El Vic Pro va seguir posant setge a la porteria garenca i en el 86 Pablo Prieto, en pròpia porteria, es va marcar de cap. Un empat que deixa el Sant Cristòbal a la zona mitja de la taula, desè amb 21 punts. 2 més té el San Lorenzo, tot i que va sortir golejat del camp del Bellavista Milán per 5-0. Per la seva banda, el Camparellada, 14è amb 17 punts, va caure amb el Joventut 25 de setembre pel resultat de 4-2. I ara us parlem de bàsquet. Bàsquet masculí, hem de parlar d'una victòria i d'una derrota. El Club Natació Terrassa perdia amb el Mataró, un dels millors equips del grup, mentre que el Club Bàsquet Sant Pere derrotava l'Olesa en un final molt emocionant. El Club Natació Terrassa tanca amb una derrota, la 12a de la temporada, la primera volta al grup segon de la Copa Catalunya, després de perdre diumenge per 57-71 contra el Mataró, un dels millors equips de la Lliga. El conjunt de Jordi Associats va oferir una bona imatge contra un rival que aspirava a l'ascens de categoria i l'equilibri va ser màxim al llarg dels 2 primers quarts. Només els detalls de qualitat dels jugadors més experimentats del Mataró, tant des de la línia exterior com interior, van acabar desequilibrant la balança.
Al descans arribava amb un tempteig de 33 a 40, però les diferències es van anar incrementant a mesura que passaven els minuts sense opcions de victòria per al natació. L'equip agarenc és penúltim amb places de descens directe. A la primera catalana, cara i creu per als dos equips locals. El Sant Pere Solmania continua la seva trajectòria ascendent i dissabte va sumar la tercera victòria consecutiva. Va ser davant el Nou Bàsquet Olesa, a qui va superar per un punt de diferència 65 a 64. L'equip de Xavi Camacho va sortir molt fort i va clavar als visitants un parcial de 10 a 0 gràcies a la seva defensa i a les ràpides transicions en atac. L'Olesa a poc van entrant en el partit i va escurçar l'avantatge garenca fins a empatar a 34 al descans. A la represa, les alternatives van ser constants, però el Sant Pere es va acabar enduent el triomf gràcies a un triple de Marc Anton en el darrer segon. Els del Casal són penúltims, però un sol triomf de sortir dels llocs de descens. El grup tercer de primera, l'Esfèric, va perdre per 20 punts de diferència, 91 a 71, a la pista del Ripollet i és 12è. Sílvia Comas, Ismael Serrano i Daniel Biglietti actuaran a Terrassa dins del Festival Barnasants. Els tres concerts formen també part de la nova temporada de música moderna. Comas presentarà el guardonat espectacle Fuertes, Serrano el seu nou treball, La Llamada, i Biglietti repassarà la seva extensa trajectòria. Tres noms propis actuaran a Terrassa dins el Festival Barnasants i avancen algunes propostes de la nova temporada de música moderna. Sílvia Comas, Ismael Serrano i Daniel Biglietti. El 14 de febrer a les 8 del vespre i a la Nova Jascaba obrirà el cartell Sílvia Comas. El recital de la cantant barcelonina, guardonat amb el Premi Barnasants 2013, s'ha plasmat en un disc basat en l'obra de la poetessa Gloria Fuertes. Comas musicarà una selecció de textos de l'escriptora madrilenya sobre els grans temes vitals, com la mort, el dolor, la por i la infantesa, però amb l'amor sempre com a rerefons. L'espectacle de Comas, titulat Fuertes, també ha guanyat el Premio Bianca da Ponte Internacional. Seguint el calendari, el 26 de febrer, a 2:15 de la nit i a l'Auditori Municipal, actuarà el cantautor madrileny Ismael Serrano. Presentarà a Terrassa el seu novè disc d'estudi, La Llamada. El títol fa referència a la tradició del carnaval uruguaià, en què a partir d'uns tambors es crea una comparsa espontània on es va sumant la gent. Serrano apela a l'audiència amb cançons populars que conviden a la lluita social des de l'esperança. És una proposta que uneix la cançó amb els contes i la poesia. I finalment, el 3 d'abril, a les 8 del vespre i a la Nova Jascaba, el cantautor uruguaià Daniel Biglietti presentarà un concert antològic. És autor de cançons tan emblemàtiques com a Desalambrar, immortalitzada pel silenciat Víctor Jara, o Guricito, cantades i reinterpretades per nombrosos artistes. La seva obra es caracteritza per la mescla de la música clàssica amb les cançons populars uruguaianes. L'humorista, guionista i locutor de ràdio Edgar Ita ha actuat aquest diumenge a 2:15 del vespre al Temple de Siam. Ha presentat el seu espectacle El Mundo Debe Acabarse, on explica al públic els motius pels quals Ita pensa que no podem continuar vivint en aquest planeta. El monòleg barreja l'humor surrealista, la nostàlgia i moments mítics de la televisió. Ita ha participat al programa Hoy por Hoy de Gemma Nierga i en A Vivir que son dos días de Javier del Pino, tots dos de la cadena SER, entre altres espais radiofònics. El 2011 va guanyar el Premi Ondas al millor programa de ràdio per El Gallo Máximo, junt amb Dani Moreno. La música i la solidaritat s'han tornat a donar la mà en el primer videoclip del grup de rock terrassenc The Fox 196. Tots els beneficis que obtingui la cançó Grabado a Fuego de la maqueta La Lucha de los Olvidados seran donats íntegrament a l'Associació Catalana de Fibrosi Quística. Aquesta és una malaltia que Death, el cantant de The Fox 196, ha viscut de molt a prop i que trasllada la lletra de Grabado a Fuego. Amb imatges i amb la música de Fox 196 d'aquest grup musical terrassenc, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i per internet. Bona nit.
distancia era necesaria, compañero de mesa y cama. Oigo tu tos y no quiero despertar, sabiendo.